Unes 15.000 persones han passat aquest cap de setmana pel Parc Nou, segons l'organització del Festival Esperanza, una 8ª edició que ha plegat a diversos col·lectius sota la plataforma Cultura amb Causa per dar consciència sobre el drama humanitari de les persones refugiades. En aquest sentit, el festival ha apostat enguany per les donacions que han substituït les entrades i que es destinaran a les ONGs que treballen precisament amb aquesta causa. La gran novetat és que es reforça la idea d'utilitzar entrades per fer la revolució, no? De tenir els diners de l'entrada a partir d'una donació per intentar donar suport a aquelles entitats que estan fent coses que per nosaltres són importants per transformar el món. La segona, a reforçar tota la part d'activitat de dia, l'activitat familiar, perquè l'Esperanza sigui un festival accessible a tothom i que tothom pugui trobar espais per poder-s'ho passar bé. Tot plegat amb un objectiu ben clar, sensibilitzar la ciutadania sobre la qüestió que ha centrat enguany l'Esperanza, la lliure circulació de persones i el dret d'asil. En aquest sentit, al llarg del cap de setmana s'han desenvolupat diverses xerrades que han servit, entre d'altres, per denunciar les milers de morts al Mediterrani, però sobretot com es poden evitar. Podríem haver evitat entenent el dret a la lliure circulació, entenent el dret a l'asil i posant les vies segures i legals que existeixen però que els estats han deixat d'aplicar. Els estats tenen la potestat de donar visats humanitaris, de donar l'asil, poder fer les peticions d'asil en ambaixades i consulats en país d'origen o en país de trànsit. Podem començar amb un compromís de consum responsable, no? Perquè a mi la mare jo ho explicava, no? Hem rescatat com a mínim 4.000 bangladesis, desesperats que fugen de la misèria. Clar, si aquí anem comprant samarretes de 3 euros, estem fomentant la misèria, perquè aquestes samarretes les estan fent esclaus, i aquests esclaus volen tenir la mateixa vida que nosaltres. El primer canvi és la mirada. Encara no tenim una mirada bona sobre tot això, ni la tenim els que estem convençuts. Una de les coses, per exemple, supersenzilles, és canviar la paraula que fem servir. No són refugiats. Els estem dient refugiats i no ho són. Són gent que camina per trobar un lloc on pugui construir una vida normal. Aquest refugi no l'ha trobat ningú. Nosotros venimos de una tradición milenaria de construir y soñar y vivir desde la alegría. ¿Tú crees que puedes tener alegría en un campo de refugiados del Líbano? ¿Tú crees que puedes tener la alegría en Gaza cuando te están bombardeando? ¿Tú crees que puedes ser un niño o una niña feliz en Idomeni, en un mar de barro? Es difícil, pero se puede. Un somriure que també s'ha traslladat al Parc Nou amb l'actuació de l'humorista italià Leo Bassi. Uno, dos, tres, cuatro! Així com també el FestiClown. Tot plegat una col·laboració sota aquest paraigües de la plataforma Cultura amb Causa, que es vol considerar de cara a l'any que ve. Per nosaltres seria un somni que tota aquesta gent que estem configurant Cultura amb Causa ens configuréssim d'alguna forma com una plataforma cooperativa que dissenyéssim, penséssim, reforcéssim i dressin endavant conjuntament el Festival Esperanza que ara l'any que ve. O sigui, per nosaltres aquesta és la part més important, continuar avançant en aquest procés per fer-li veure a la gent que una cosa molt petita, no?, com el Festival Esperanza, que n'és un barri petit del Prat de Llobregat, on ningú hauria apostat perquè una cosa aquesta es passés, cooperant pot convertir-se no només en el que és, sinó en una cosa molt més potent, molt més poderosa i amb molta més capacitat transformadora. En aquest sentit, un dels exemples d'aquesta creixent aposta per l'economia solidària la trobem al mateix barri que acull el festival, Sant Cosme, que ha vist néixer i créixer diversos projectes en aquest sentit. Per exemple, Som Connexió no s'explicaria sense Gats, sense Sant Cosme, sense el Prat de Llobregat. Som Energia no s'explicaria sense un grup de professors i persones estudiants de l'Universitat de Girona. Fiare Banca Ètica no s'explicaria sense unes persones cooperativistes del País Basc que decideixen fer sinergia amb persones cooperativistes de Catalunya, que decideixen fer sinergia amb persones cooperativistes d'Andalusia i que, a més, diuen però si el que volem fer ja existeix i s'associen amb una banca ètica italiana que funciona com a banca cooperativa des de l'any 1999. Per tant, és possible fer les coses d'una altra manera. I de fet, aquesta és tan sols una de les experiències de l'economia de les persones al servei de les persones que s'han pogut conèixer a les xerrades del Fòrum Social de l'Esperanza. L'altre eix del festival ha estat, tot i que menor mesura respecte a altres anys, la música. Pels dos escenaris habilitats al Parc Nou han passat grups com els Catarres, Rapsus Clay o Los Ganglios, que han debutat per primer cop. Primer de tot, no havíem tocat mai a l'Esperanza i ens fa il·lusió estar aquí, no? Pel que representa també l'Esperanza, a poc s'ha anat fent un lloc, no?, en el panorama. Tampoc no han faltat altres ja compromesos com Marina d'Ojos de Brujo o la senyora Tomasa. Es lo mejor es sitio donde puedes tocar, donde más a gusto estás, estás con la gente que te comprende, hay un tipo de gente que es especial,
que viene con conciencia, no solo viene a escuchar música, viene a escuchar las letras, ha venido porque la historia es lo que es. I l'accent local que ha de càrrec d'un dels clàssics, els Bohemios Autorizados i també els Milú. No caurà, ja